16 milions d'euros per als ajuntaments que posen en marxa projectes mediambientals contra el canvi climàtic. La Diputació de València ha presentat avui la segona edició de l'estratègia Reacciona. Subvencionarà projectes relacionats amb l'estalvi energètic, la mobilitat sostenible, la modernització d'infraestructures del cicle integral de l'aigua o la senyalització i millora d'espais naturals, entre altres. Fins al 7 de juny es poden presentar els projectes per accedir a aquestes subvencions. El barranc de les Fontetes a Quatretonda és un exemple d'aquestes intervencions. L'adequació s'ha finançat amb fons de la Diputació de València i de l'Ajuntament dins del programa de recuperació d'espais degradats. Considerem que és molt important posar en valor allò que els municipis tenen, els seus barrancs, els seus rius. Moltes vegades la població ha viscut d'esquenes a aquells paisatges naturals que tenien a prop de les seues cases i des de l'àrea de medi ambient traguem ajudes per tal de revitalitzar-los i ficar-los a l'abast de la ciutadania. Part fonamental ha sigut la retirada d'espècies invasores que tapaven el camí i una bona senyalització. També s'ha impedit el pas al trànsit rodat. Abans es podia accedir i els cotxes la veritat és que degradaven molt l'espai. Ha arribat a utilitzar-se així com un lloc de taller de cotxes. S'ha posat en valor el patrimoni hidràulic del lloc, com és el llavador de la Font Vella o el pont de la Cava, i s'ha instal·lat també una zona de jocs infantils completament integrada en la natura. Tenim una zona de pals, que és el laberint, una zona de dunes per a que juguen ells, o troncs, simplement troncs deixats caure. Es tracta de donar-li vida a un tresor natural d'este racó de la Vall d'Albaida.